I fins al 5 de maig es pot veure al Museu del Ferrocarril de Vilanova l'exposició homenatge al mític grup El Sírex. Durant un mes i mig, aquest recinte acull aquesta mostra que rescata i reuneix records d'una trajectòria de més de 60 anys. Els seguidors del Sírex van poder fer dissabte un petit tastet de la música d'aquesta formació, que va néixer als 60 i que va renéixer l'any 78 gràcies a un festival revival que es va organitzar a Barcelona. La cançó El tren de la costa, que la banda va publicar als anys 60, és el fil conductor d'aquest viatge per l'interior de la nau panoràmica del Museu del Ferrocarril. A dins, el grup d'artistes autoanomenats Els Parents Pobres han lligat els objectes que han marcat la trajectòria del Sírex amb una sèrie de creacions pròpies que lliguen el discurs d'aquest homenatge. El tret de sortida es va donar dissabte, però tots els caps de setmana hi haurà música en viu que complementarà aquesta exposició.